Bé, bona tarda. Benvinguts a la Salle, benvinguts a la Universitat Ramon Llull i benvinguts a aquest acte de graduació que avui celebrarem en aquesta sala. En primer lloc, vull presentar-los als membres de la taula presidencial que avui ens acompanyen. L'acte serà presidit per el germà Miquel Àngel Barraveig, director general de la Salle Campus Barcelona. L'acompanyen a la seva esquerra el doctor Lluís Copelles, vicerrector de Recerca i Innovació de la Universitat Ramon Llull. A la seva dreta, el doctor Robert Terrades, director d'Arquitectura de la Salle. A l'extrem dret de la taula tenim el senyor Ramon Maria Puig, arquitecte i padrí de la promoció. I a l'extrem esquerre de la taula, el senyor Enric Penya, coordinador d'Enginyeria de l'Edificació de la Salle. Per començar, té la paraula el doctor Robert Terrades. Bona tarda a tothom. Estic encantat d'estar aquí amb tots vosaltres. Ja fa temps que això tenia que haver estat celebrat, no? O sigui, jo diria que vosaltres heu fet un esforç tremendo després de tants anys d'estar a l'escola. Veig cares i vist cares quan estaven passant. Us conec bé, quasi tots. Molts anys, eh? Ha estat bonic. Per mi ha estat molt bonic. A vosaltres algun dia malament, però jo crec que ha estat, en el fons de tota aquesta vida que hem portat conjunta, ha estat molt bonic, no? Molt interessant. L'arquitectura i l'arquitectura tècnica, o l'enginyeria tècnica o l'enginyeria d'edificació, el nom ara és una mica difícil de saber, però l'arquitectura és molt bonica. Per mi és la carrera més fantàstica que hi ha, i per això potser doncs el que estem fent és sempre les coses amb molt d'entusiasme. Encara que vosaltres de vegades heu passat malament, penseu que la idea que nosaltres portem al cap és crear il·lusió. Crear il·lusió entre vosaltres. Insisteixo, de vegades penseu que no, perquè ho he passat malament, però sempre ha estat de tots els professors que tenim, jo li dono les gràcies també a tots els professors que eren a l'escola, perquè han fet una tasca amb vosaltres que és, sobretot, crear il·lusió. Ara estem en un moment difícil, malauradament estem en un moment difícil, però l'única cosa que no podeu oblidar és la il·lusió. Si teniu il·lusió de fer les coses, les fareu. I a més, bé, esteu, crec jo, ho crec sincerament, crec que esteu molt ben preparats. Heu fet un gran esforç. I crec que esteu molt ben preparats. Si vosaltres sortiu a l'estranger, si vosaltres que us quedeu aquí a casa, podeu estar orgullosos de la vostra feina. Esteu ben preparats. Us ho dic jo perquè he estat amb vosaltres, i sé ben bé que esteu ben preparats. La il·lusió no us pot faltar. El temps és difícil, però segur que podeu anar endavant. És evident que les coses avui dia no són com abans. És evident que construir obra nova poca cosa es farà. Poca cosa es farà, el país està malament i el món tampoc està per grans coses. Però la restauració, la renovació, el que sigui, això sí. I heu de pensar en això. Heu de pensar en que esteu preparats també per fer la restauració de tot. I heu de pensar sempre en això, com hem de veure les coses de nou, com hem de guardar aquella cosa que realment, aquell edifici que realment estem, us agrada, com es podia transformar, què hem de fer per transformar, què hem de fer perquè la despesa energètica sigui reduïda. Tot això ho heu de pensar i heu de fer, ho heu de fer. Si ho feu, jo crec que tothom trobarà feina. Encara que sigui un moment difícil, vosaltres esteu preparats i ho podeu fer. Ho trobareu feina i ho fareu molt bé. Això és jo que nosaltres hem intentat que amb aquesta escola pugués anar endavant amb aquesta idea de la construcció. Sabeu construir, sabeu fer, sabeu anar, sabeu comportar-vos
O sigui, crec que la manera de presentar-vos una feina fora, la manera del que heu fet i com es presenta un projecte, la manera de com es lluita fora, tot això ja ho sabeu, doncs, ho teniu a les mans. No? Jo estic molt content en aquest sentit, perquè us veig, us he vist i he vist els vostres projectes. He defensat amb vosaltres els vostres projectes davant els professors que han estat com a jurat de tots els vostres projectes de fi de carrera. Parlo de les dues carreres. El meu company i amic que m'acompanyen aquí ha estat professor vostre molts anys, ha estat també jurat de fi de carrera. Ell em diu, escolta'm, aquests nois estan ben preparats, millor que altres escoles, que ell també ha estat professor. Jo us desitjo que tot vagi bé. I per això doncs, crec que avui, que com comentaven ara doncs amb el Ramon, això no es feia mai a la nostra època. Això d'acabar la carrera i un dia de joia com aquest, hem acabat, ens donaran un diploma, ho festejarem, estarem una altra vegada amb els amics, beurem una copa, xerrarem una mica. Això a la nostra època no es feia. A la nostra època les escoles d'arquitectura a la Diagonal deien suspendido o aprobado en castellano i fuera. I et quedaves allí, no podies parlar amb ningú, no deies res i fora. Ara aquest acte almenys és un acte agradable, sincer, que m'agrada estar amb vosaltres i ojalà doncs, ens tornem a veure aviat amb els vostres problemes. La nostra porta sempre està oberta, entreu quan vulgueu, comentem les coses i a veure si som ja companys i amics. Gràcies. Bé, a continuació voldria presentar el perfil del senyor Ramon Maria Puig i Andreu, reconegut arquitecte lleidatà i, evidentment, com a arquitecte hi ha moltes obres seves. Avui ell té doncs, el gust de poder apadrinar la vostra promoció. El senyor Ramon Maria Puig té una arquitectura en les seves obres que sempre busca l'equilibri entre els components que la conformen. Alguns dels projectes més destacats són la seu del rectorat i les facultats de la Universitat de Lleida, el Museu Comarcal de l'Urgell a Tàrrega o la reforma de l'Ajuntament d'Arbeca. També ha intervingut en gran varietat de projectes dins de l'arquitectura com per exemple la normativa edificatòria del Pirineu. Tinc aquí apuntat també una de les seves obres, remodelat a l'antic barri de Canyarret, a Lleida, on ha construït una singular torre d'accés al conjunt de la Seu Vella. En el camp del patrimoni arquitectònic ha intervingut en el conjunt monumental de Mur i en el de Gerri de la Sal. Durant molts anys, el senyor Ramon Maria Puig va ser professor de l'assignatura de projectes de l'Escola Projectes Arquitectònics de l'Escola Tècnica i Superior d'Arquitectura de La Salle. Senyor Ramon Maria Puig, com vulgui. Vostè. Vull agrair sincerament l'oportunitat que se m'ha brindat sent el padrí d'una promoció d'una escola on jo hi tinc tants bons records tots els anys que vaig donar classe. El protocol exigeix que jo ara pronunciï unes paraules i he decidit parlar de la nostra, de lo que fèiem a classe, de l'arquitectura, sobre el coneixement de l'arquitectura, sobre la seva elaboració i sobre la introducció a l'exercici professional. L'arquitectura és un territori que s'extén des de matèries fonamentades en certeses computables, el càlcul, la construcció, la descriptiva, fins als dominis de la sensibilitat inconmensurable, l'art.
l'essència material de l'arquitectura és l'espai. Si és com de la pintura podríem dir que és el color, i de l'escultura la matèria física, l'essència material de l'arquitectura és l'espai. Estem parlant de l'espai físic sensible, quotidià, no dels espais siderals o subatòmics. L'espai està caracteritzat per les seves propietats geomètriques i es mou dins dels paràmetres que va establir Euclides amb la seva geometria. Fonamentalment, l'espai arquitectònic consta de tres dimensions: la profunditat o l'amplada, l'alçada i la longitud. L'espai arquitectònic és l'espai físic configurat per elements arquitectònics, per murs, per sostres, per tanques, per plans, per línies. Però és algo més que això, perquè la relació entre l'espai arquitectònic i l'espai físic no és biunívoca. L'espai físic es caracteritza sobretot només per les seves propietats geomètriques. L'espai arquitectònic, a més d'això, per les seves qualitats sensitives, el qual vol dir que l'espai geomètric, l'espai arquitectònic també està relacionat amb sensacions que van aportar-nos a dominis de la psicologia. S'ha mogut? No. No es mou això endavant. Bé. L'espai arquitectònic, a més de les dimensions, aquest no? Aquest, vale, gràcies. A més, té qualitats, la textura, les textures dels límits, com es pot veure amb aquesta imatge d'una petita saleta al vestíbul de, al costat del vestíbul de la casa Kaufman, una famosa casa del Wright, la casa de la cascada, que molts de vostès deuen relacionar. Els colors, la llum, això, aquest és un espai arquitectònic i un espai físic. Però ara imagini que aquest espai el pintéssim tot de negre. Seria el mateix espai físic, però seria un espai arquitectònic completament diferent. L'espai és intangible, però els límits físics, com podem veure en aquesta imatge, no. A l'espai es pot materialitzar, pot prendre corporeïtat amb la llum, com veiem en aquesta imatge de la piscina olímpica de Tòquio del Kenso Tanke, que ja té més de 50 o 60 anys i que continua sent l'edifici olímpic més ben fet que s'ha fet mai. L'espai es pot qualificar, subratllar amb els sorolls, amb un àmbit, que hi ha, amb un racó hi ha una fonteta i un xorro d'aigua que ressona, o que el terra és de grava i el caminar ressona per tota la sala, la sensació espaial és completament diferent de la que tindríem amb el mateix espai sord. L'espai... No. Falta una imatge aquí. Bueno, és igual. Pues res, falta una imatge. L'espai no és rígid, té fluïdesa. I l'espai és inconscient, la percepció de l'espai és inconscient. Ens donem, o sigui, és com el respirar, no som conscients de que respirem, a menys de que ens passi alguna cosa, que ens cansem, que, doncs, a l'espai igual. Ens donem que existeix l'espai quan hi ha algun accident. Per exemple, dins de la nostra cultura occidental predominada per la verticalitat, quan veiem un quadre que està tort, ens posa nerviosos. Quan algo falla, tenim la sensació espaial. El que passa amb aquesta imatge del còmic Little Nemo de Whitson McCoy, de principis del segle XX, de les obres artístiques més importants d'aquells anys de Nord-Amèrica, es va dir que el còmic, gràcies al Whitson McCoy, havia passat del paper de diari als museus. Bueno, doncs,
Winsor McCoy va escriure unes pàgines, moltes, amb les aventures de Little Nemo, que és el personatge del mig, i aquí veiem que amb els seus amics entren en un lloc estranyíssim on les verticals s'han convertit en horitzontals i les horitzontals en verticals. O sigui, entren per lo que havia sigut el sostre. No sabem si per causa d'un efecte màgic o d'un cataclisme. Però mireu què diu ell, què diuen. Nunca, ojalá nunca hubiéramos venido a esta sala tan estranya i confusa. Se'n donen de si a compte que estan fora de la normalitat. Hi ha moltes teories sobre l'origen de l'arquitectura. La més famosa és una que ve de la il·lustració, que és que l'arquitectura va néixer amb la cabana. Aquí falten coses, però bueno, és igual. Perdoneu, eh? No, continuem amb l'espai. A més de que és inconscient, és inaprensible, inabastable, si no és des de la realitat. Amb una imatge és impossible, molts espais arquitectònics, que els entenguis. Per exemple, el Vaticà, per més que l'hagis vist amb una imatge com aquesta, o als llibres o a les fotografies, no el pots entendre fins que tu no ets a dins. O sigui, la generositat, esplendidesa d'aquest espai només es pot viure, no es pot entendre per imatges. I al revés, bueno, això ja és una cosa més personal. Lo d'abans em sembla que li ha passat a tothom. Això és el pavelló del Mies van der Rohe de Barcelona, no? Que sabeu que va desaparèixer i al cap de molts anys es va reconstruir. Aquesta és una imatge del pavelló reconstruït. Quan no existia, coneixíem aquesta obra, considerada una de les obres màximes de l'arquitectura moderna, a través d'unes fotos en blanc i negre que hi havia als llibres d'arquitectura. Jo sempre m'havia imaginat aquest espai molt més petit, molt més acollidor. Quan el vaig veure, em va agradar molt, però vaig portar-me una sorpresa. No sé si li ha passat a tothom, però a mi em va passar això. O sigui, al veure-la a la realitat vaig tindre una sensació que era diferent de la que tenia idealitzada a través de les imatges. El que deia abans, l'espai no és rígid, no és estàtic, té una qualitat que es diu la fluidesa, o sigui, s'escapa com un gas, com un líquid, com es pot veure amb aquesta imatge. Les teories de l'origen de l'arquitectura, he començat que n'hi ha una, molt prestigi, que ve de la il·lustració, que és que l'arquitectura va néixer amb la cabana. Això aniré molt de pressa, però un capellà, l'abbé Logier, del segle XVIII, es va inventar que la primera construcció era una cabana, i aquí és un dibuix idealitzat d'una cabana feta amb troncs d'arbres, etc. No? I de la cabana deriven totes les arquitectures primitives. Un anglès, uns 40 o 50 anys després de l'Ologia, va dir que de la cabana venia la construcció en fusta i de la construcció en fusta venia el temple grec. I va explicar amb una evolució i tot això. Bueno, aquesta evolució de la cabana i del temple ens porta a una arquitectura on està presidit tot per l'ordre. I per l'ordre ortogonal. Pels eixos, és l'arquitectura de Grècia, de Roma, del gòtic, del renaixement, del racionalisme, és l'arquitectura sobretot occidental. I passaré de pressa diferents exemples dintre d'aquest món. La rotonda del Paladio, una borda del Pirineu que és perfectament geomètrica, o sigui, els eixos, la planta, o sigui, està totalment controlada, els edificis alts, els grans edificis que després són rascacels, aquest és la CBS del Saharín a Manhattan. Per anar amb una cosa més moderna, l'edifici de ciències del Moneo a la Universitat de Columbia,
Però hi ha una altra teoria que no té tant prestigi, però a mi particularment m'agrada més, que és que l'origen de l'arquitectura no és la cabana, sinó que és la cova. A la cova els paràmetres, les lleis són uns altres. A la cova tot és irregularitat, tot és espontanisme, misteri, és un altre ordre. És l'ordre de l'imatge que veiem abans, això és el poble d'Age, és l'ordre de l'arquitectura rural contrària a la que veiem abans, allò era la Vall d'Aran, això és el Pallars, és l'ordre de l'organicisme de l'Alvar Aalto, és l'ordre del nostre plorat amic Miralles, això és el pavelló del tir arc de l'Olimpiada de Barcelona, és l'ordre del nostre admirat, sobretot per la generació nostra, del Coderc, on amb aquesta planta hi ha aquests espais tan misteriosos. El disseny és una disciplina, una mecànica operativa, una tècnica que serveix per fer arquitectura. No només arquitectura, sinó tot el que sigui fabricar artefactes, o sigui, els objectes, els edificis, les màquines, les carreteres, tot es fa a través d'una tècnica que se'n diu disseny. És un procés a la vegada artístic i tècnic. Una definició una mica sintètica del disseny és la creació de formes destinades a resoldre certes funcions. Ressenyalo la paraula creació i funcions. La creació, la creativitat, fugint del sentit bíblic de fer algo que surt del no-res, sinó en el sentit d'inventar, la creativitat és una cosa que és comú a la ciència i a l'art. És un procés desconegut, molt difícilment racionalitzable, és imaginatiu. I a la creació intervenen tant la intuïció, la fantasia, com també l'atzar. Això són dos quadres d'en Kandinsky, i hi ha una història, que no sabem si és veritat, però és versemblable, que diuen que el Kandinsky, que era un pintor de l'època més o menys figuratiu, un dia es va deixar un quadre a mig fer i de cara contra un altre quadre que estava a sota. Se'n va anar i quan va tornar se li havien escampat totes les taques de pintura, s'havia barrejat. I llavors d'allò va veure que sortien unes formes que no tenien cap significat figuratiu. Potser es van pipar molt, però de seguida va comprendre que allò també tenia un valor artístic independentment de la seva figuració. I aquí va néixer una de les vessants, però va néixer una de les avantguardes de principis del segle XX, l'abstracció. Les funcions, hem parlat de la creació, les funcions són les prestacions que s'han de contemplar per resoldre un disseny. Una cadira té una funció bàsica, que és serveix per seure's, i una altra, també bàsica, però no tant, però bàsica també, que ha de ser còmode. Les funcions existeixen dins d'un context. Què entenem per context? Estan condicionades per un context. Què entenem per context? Context és el conjunt de determinants que poden ser de lloc, geogràfics, topogràfics, climàtics, ambientals, històrics, urbanístics, etc., de tècniques, econòmics, normatius. El conjunt d'aquests determinants intervenen sobre les funcions. La solució d'un disseny exigeix confrontar funcions i context. Es formulen unes propostes, unes idees, en relació amb el que es vol aconseguir. Es comproven, el mateix que diem abans del procediment científic, es comproven, es validen o no es validen i es va fent un procés dialèctic endavant i endarrere.
però la confrontació de funcions i context donen com una equació, però resulta que hi ha tantes funcions i tantes peces al context que són moltes. És com si tinguéssim que resoldre un sistema d'equacions. Però què ens passa? Què ens passa? Que hi ha moltes més variables en aquest sistema que equacions. Per tant, no hi ha una solució única. Per això, tots els processos de disseny, qualsevol alumne sabrà que quan posem un exercici a classe, pràcticament cada alumne té una solució diferent, perquè la solució és oberta. Davant de la realitat, si volem solucionar un problema, cal ponderar aquestes funcions i veure quines són les verdaderament inevitables i importants i saber triar, prioritzar i eliminar les que faci falta per arribar a equilibrar el sistema. Això és el que se'n diu el dimensionament del disseny, que és, no és un dimensionament de mides, sinó un dimensionament de l'entitat dels problemes. Un arquitecte, Louis Sullivan, de Chicago, de finals del segle XIX i principis del XX, va formular una frase que diu: la forma segueix a la funció. Aquesta frase es va constituir com l'acte fundacional de l'arquitectura moderna. S'entén, és el que estava explicant. D'unes funcions se'n dedueix una forma. Ara, aquesta frase és certa, però no es pot prendre en un sentit absolut, perquè el procés que estava explicant no és lineal, és dialèctic. La relació funció-forma no és lineal, és dialèctica, ja que la forma té capacitat retroactiva. Aquí veiem la forma per resoldre una escala sense, només amb petjades i sense contrapetjades, que serveix per pujar i baixar. Però aquesta forma ha permès que aquesta nena converteixi l'escala en una taula de treball o de joc. La forma ens ha modificat la funció original. Tots vostès deuen conèixer el Museu Guggenheim del Wright a Nova York, que és un edifici que és una rampa enorme amb espiral que va perimetralment dins d'aquest edifici i al mig té un gran espai buit i per la cara exterior de la rampa hi ha tots els cubículs on s'exposen les obres d'art del museu. És un museu que no et podies perdre, com passava en tots els museus històrics. Si tu començaves la punta per una rampa i anaves veient sempre un darrere l'altre i no te'n perdies cap. En un museu que normalment són edificis, que són antics palaus, això, que cada habitació té quatre portes, una a cada façana, i passes a la sala del costat i d'aquesta passes a una altra, sempre tens la sensació que et deixes perdre alguna cosa del museu. Aquí no passava això. Però aquí passava, a més, una altra cosa. Aquest és el gran espai buit. Aquí, aquesta forma helicoidal fa que els visitants del museu posats aquí, que han vingut a veure obres d'art, tal com estan posats aquí, ells s'han convertit en obres d'art pels que els estem veient. Del disseny se n'ha fet un abús del terme disseny, però més que un abús, un molt mal ús. Quan es diu aquesta casa és una casa de disseny, es diu una barbaritat, perquè totes les cases, les bones i les dolentes, estan dissenyades. Unes sabates estan dissenyades tant si són còmodes com si són incòmodes, perquè el disseny no és una qualitat, el disseny és una tècnica. I això, sobretot el periodisme i a la tele, bueno, és el pa de cada dia. Tot és de disseny, no és veritat? Sí, tot és disseny, però bueno, ja m'entenem. En el producte arquitectònic, en les obres d'arquitectura, es sobreposen uns components diferents. Hi ha uns components computables determinats exclusivament pel seu funcionament, per la seva geometria, per la seva tècnica, diríem que són uns components de naturalesa mecànica. Tenim la planta d'un edifici magnífic, on tot està controlat, modulat, la peça que veieu de la rajola es multiplica i totes les dimensions aquí són múltiples d'aquesta dimensió, les circulacions són perfectes. És la National Gallery, un museu del Mies van der Rohe, a Berlín. El resultat és aquest, que
no només la geometria, sinó la resolució tècnica de l'arquitectura de ferro i el resultat plàstic, perquè ara veiem una visió escorçada, però si veiéssim la central, té la qualitat plàstica, la serenitat d'una obra clàssica. Aquí tenim una presa d'un pantano sobre el riu Gállego, a la província d'Osca, on s'ha resolt un problema molt senzill. Aquest problema juguen amb quatre variables, les hidràuliques, el pes de l'aigua, el volum de l'aigua i el pes d'això, l'alçada del salt i l'estructura de la presa de formigó que ha d'aguantar. I surt aquesta forma tan serena que pràcticament refà el que l'aigua havia degradat entre les dues roques. No? Però hi ha llavors unes components més aleatòries, que són les de llenguatge, les expressives. És els components que podríem dir de naturalesa retòrica, aquelles que traten dels elements, de les formes, de les cornises, del parentesc entre unes formes i unes altres, el qual dona ocasió a l'estil, als estils. Tornem a l'edifici que havíem vist abans, que és la Maison Carrée de Nîmes. I això és la planta baixa d'aquell edifici d'abans, de la CBS, que està dintre de la mateixa família que la columnata d'un temple dòric, no? Això és un edifici postmodern, una casa particular, i aquesta forma és gratuïta, perquè aquest mateix edifici podria ser racionalista, d'aparença, podria ser expressionista, complint, o sigui, aquí l'expressió és un vestit que s'han posat. I han posat aquest vestit postmodern perquè està de moda el postmodern, però no surt de les raons íntimes de l'arquitectura, és una qualitat també aleatòria, expressiva. En canvi, no, aquest encara pitjor, aquest ja és la disbauxa formal. En canvi, anem a un edifici dels anys 50 a Roma, la Rinascente, dels arquitectes Albini i Franca El, que planteja moltes coses. Aquesta construcció de ferro vista, però no resolta a la manera pròpia dels edificis racionalistes o de les construccions més enginyerils, sinó resolta amb una plotància plàstica de les peces com s'apoyen, que agafa el llenguatge d'arquitectures clàssiques antigues. Aquest edifici està totalment integrat dintre de l'escala de l'eixample del 19 de Roma, i aquesta resolució de l'arquitectura de ferro fent la feina de les moldures i cornises de l'arquitectura neoclàssica o del context és una implicació retòrica i de gran qualitat. Però hi ha un altre component, que és la poètica, que és la capacitat de commoure que té el disseny, l'arquitectura, una qualitat que el que fa és reflexar el món propi de l'autor, on unes formes, això és un balancí tombona, una mixtura del Mackintosh, d'un arquitecte escocès del segle XIX, principis del XX, que bueno, deu ser molt còmode, però és que sobretot és d'una bellesa, dins dels paràmetres formals del modernisme de l'època, és subyugant, no? Té una capacitat que ens captiva, no? De formal.
Aquesta és la sala, està gran, d'aquella primera imatge que ensenyàvem de la casa Kaufmann del Wright. Bueno, aquí hi ha moltes coses, la sensualitat dels materials, l'escala, que aquest sostre no massa alt que dona aquesta sensació de, ho direm castellà, de cobijo. La mida. Aquest és un edifici que passa al contrari de lo del Vaticà. Has vist imatges i quan el visites no et sorprèn per la mida. El que t'han explicat les imatges és realment el que veus. Aquest és un edifici famosíssim als anys 60 del Roger i els seus socis a Milà, que és la Torre Velasca. La Torre Velasca va ser molt polèmic. Els arquitectes anglosajons i americans els hi va agradar molt poc i els llatins ens va agradar tot molt. Per què? Perquè estava amb una línia de contradicció amb el que estava de moda, que llavors era el racionalisme de recte, pur, de vidres, i, de línies senzilles i tot això. I això venia aquí, era com, com una patada, no?, al ventre. No? Van aconseguir fer un intercanvi d'edificabilitat, van buidar els voltants, hi ha un esplacet i tot això, i l'edificabilitat la van acumular amb alçada. Però llavors, a més, amb una retòrica no gens racionalista, sinó clàssica, classicista, dels tornapuntes, de les finestres, una mica de veneciana, van aconseguir aquest edifici sorprenent dins del panorama de l'arquitectura racionalista d'aquells anys. Però és que aquí hi ha algo més, no només hi ha retòrica, aquí hi ha aquesta imatge que posada al mig del centre històric de Milà ens retrotrau a la poètica, a la imatge, al record dels campaniles d'Itàlia, amb un canvi d'escala, però mireu la diferència entre la Torre Velasca i aquesta altra torre que hi ha a l'altre cantó del pinacle, que aquesta estava dins dels patrons de l'època. La poètica, la carga emotiva que té aquesta i la soceria que té l'altra. No? Anem amb una altra central, aquesta és la de Canyelles, obra d'un gran enginyer, l'Eduardo Torroja. Aquesta és el contrari de la que havíem vist abans. És enorme, aquesta paret fa més de 100 metres. I així com l'altra era com una cosa passible entre dos contraforts de roca, aquesta no, aquesta és com una falca que s'ha clavat al mig de la roca i a més té aquesta geometria expressionista. Aquí hi ha una poètica dramàtica. L'altra era sensata, suau, placentera. Aquesta, però aquesta, una obra d'enginyeria amb una gran càrrega poètica. Aquesta és una caseta amb una isla del Mediterrani, Pantelleria, aprofitant uns bancals de vinyes abandonades, es va fer una petita residència d'estiu, que és amb una terrassa hi havia la part d'habitatge i l'altra la d'habitacions, i que es va resoldre amb aquestes pilastres i aquests toldos de canyes, com qualsevol pagès es fa a la seva torre, i que ens donava aquesta imatge, que té la poètica, recupera la poètica de les ruïnes clàssiques que hi ha per totes les costes mediterrànies. Això és una obra dels arquitectes Tusquets i Clotet, d'aquí a Barcelona. I finalment, aquesta obra, que és l'espai obert de l'edifici de Portugal de l'Expo de Lisboa, de l'arquitecte Cissa Vieira, que, bueno, hi ha tot, el del Vaticà que no t'ho imagines, perquè si ho veus fins que no hi vagin, no s'imaginarà la sensació que està aquí, una sensació contradictòria entre la lleugeresa que dona aquesta espècie de toldo, que aquest toldo és una làmina de formigó penjada per uns cables que la tibanten per dins, i la sensació de suspens que se sent estant aquí sota, és una cosa
No ho poden entendre si no són. Bueno, pues, hem acabat amb la poètica i faré una petita reflexió final que empalme una mica amb el que també el Robert ha dit. El que acabo d'explicar és una exposició insuficient perquè només és disciplinar. La qüestió és més complexa, ja que no he dit res i caldria parlar de les implicacions socials, polítiques, que volten el fet arquitectònic. Estem inserts en una realitat complexa. La nostra professió no pot ser autista. No pot ser només un modo de guanyar-se la vida. És un servei per millorar les condicions de l'entorn, habitatges, equipaments, medi urbà, medi natural. Però el panorama actual no és gens optimista. Estem vivint moments molt difícils de recessió, provocats per moltes coses, entre elles la bombolla immobiliària, per una llei del sòl que es va canviar amb el primer, amb un dels governs, no sé si el primer o el segon, de l'Aznar, i per la llei de costes que ara acaba de sortir, que estan, provoquen situacions molt problemàtiques i injustes. També per l'irrealisme professional nostre, pel vedetisme capritxós i pel despilfarro insolidari dels arquitectes. S'ha produït una pèrdua de compromís amb l'arquitectura, amb el medi físic, amb el país, i també una pèrdua d'il·lusió. Es precisa una reconversió, recuperar el compromís, superar el monopoli projectual i edificatori, cosa que amb aquesta escola portem un avantatge. O sigui, pensar que l'arquitectura, la carrera només es fa per preparar gent per fer projectes. Aquí, amb la familiaritat d'arquitectura, enginyeria, i això, me sembla que és un bon camí per superar aquesta cosa. Hi ha més coses que projectar i construir. Hi ha la història, hi ha la crítica, hi ha l'urbanisme, hi ha la investigació en molts camps, el tipològic, l'estructural, els prefabricats, el control energètic, hi ha la logística. S'ha de superar la passivitat del mercat de treball, allò de l'arquitecte que espera que la feina li vingui al seu estudi com si fos una botigueta o a guanyar algun concurs. S'han de generar nous canals de treball. Insertar-se en altres realitats, els barris, el món rural, fins i tot l'administració, perquè tal com està no està bé, però si no ens hi posem no l'arreglarem. Cal parlar idiomes, això no és una putat, s'ha de sortir, però es pot sortir per anar a treballar fora, però també es pot sortir anant a fora i no anant a fora. Jo conec arquitectes que han muntat equips de treball que estan mig any o uns o tres mesos a l'estranger, sobretot a Sud-amèrica, amb un peu allà i un peu aquí, i després s'intercanvien els socis i han aconseguit feines, clients, o sigui, s'han generat ells la feina, ells s'han convertit pràcticament en clients. I acabaré dient que l'arquitecte, per la seva formació transversal en diferents camps del coneixement, el científic, l'humanístic i l'estètic, per la seva capacitat de dimensionar dels problemes i de l'organització de l'ordre, reuneix unes condicions estimables que el capaciten de manera notable per resoldre la complexitat. L'arquitecte per generalista pot posar-se en problemes que altres tècnics no estan preparats per posar-s'hi. Si ho sabem fer entendre, si sabem vendre això, potser podrem disposar de moltes oportunitats. Moltes gràcies.
Moltes gràcies, senyor Ramon Maria Puig. A continuació donem pas a la cerimònia d'entrega de lliurament de diplomes. S'anomenaran per titulacions a tots els alumnes de la promoció presents per tal que pugin a recollir per aquí aquesta escala que hi ha a la meva dreta, el diploma i també el diploma d'apadrinament. Aquest últim diploma serà lliurat abans d'abandonar l'estrada, especialment per al padrí de promoció. Els titulats seran cridats seguint l'ordre següent: arquitectes tècnics, alumnes del grau en Ciències i Tecnologies de l'Edificació, arquitectes, màsters universitaris en gestió integral de la construcció i màster universitari en projecte integrat d'arquitectura. En primer lloc, recolliran el seu diploma els arquitectes tècnics següents: Laura Argelic Aro, Carles Benlloc Joanola, Jana Campo López, Sònia García Gómez, Emilio José Gaspar Fabra, Iván Ibáñez Carmona, Javier Martín Gaona, Moira Pereira, Raquel Salavet T. Arribas, Araceli Simó Miquel, A continuació, nomenarem els graduats en Ciències i Tecnologies de l'Edificació. Marc Alarcón González, Javier Ayala Hernández, Marc Bertran Tricas, Albert Blanc Vallmitjana, Joan Marc López Civit, Gabriel Forés Hernández, Elisabet García Fuentes, Ramon Magem Caballer, Juan Luis Maldonado Pérez, Jorge Marco González, David Martín Quinquilla, Eleonor Martorell Llompart, Lourdes Montanull Carruesco, Alfons Muñoz Moix, Marta Pinos Sonyen, Borja Reverter Gil, Francesc Ricard Julià, Marc Sanfeliu Bosch, Mariano Segura Mateu,
Gabriela Tauler Lluch. Leonardo Vallejo Lalli. Sergio Vázquez Casadó. Laura Velasco Ruiz. Seguidament, passaran a recollir els diplomes els arquitectes següents. Maria Alarcón Soto. Marta Arias Carles. Sandra Barcons Planella. Carles Benlloc Joanola. Josep Lluís Blanc Costa. Elia Busquets Crous. Luis Miguel Cabezas Gutiérrez. Laura Cabré Llurba. Esther Casanovas Castany. Carolina Martí. Perdó, Carolina Castilla Martí. Luis Cordero Chávez. Maria Judit Creus Franco. Juan Gabriel Domínguez Molla. Gerard Duran Barberà. Estel Escrivà Piró. Sonia García Gómez. Alicia Garrofé Tubert. Núria Gasó Aragonès. Gemma Gené Camps. Diana Jiménez Guillén. Ana Mandianes Araujo. Xavier Martín Tost. Balbina Mateo Segura. Lluís Muntades Montuenga. Esteve Niubó Alvareda. Isabel Ortega Medel. Jordi Parcet Comas. Marcos Parera Blanc. Ana Peguero Piquer. Javier Robertson Rius. Núria Vilches Sánchez. José Antonio Villarino Carballal. Samuel Villarino Carballal. Jordi Viñas Viña. Ana Volar de Torres. Seguidament passaran a recollir el diploma els màsters universitaris
en gestió integral de la construcció següents. Mariano Segura Mateu. A continuació, els màsters universitaris en projecte integrat d'arquitectura, Mariel Hinojosa Escobar, Michelle Imperia Sánchez de León Bravkovic, Francesc Puig Esteban, a més, recullen també el seu diploma els arquitectes següents: Alfons Tornero, de casa, Claudia García Nieto Colón, Iván Ramón Mena Climent. Recullen el seu nom la seva mare. I per últim, José Miguel Fernández Fernández. Bé, un fort aplaudiment per tots els titulats. A continuació, poden seure. A continuació, demanem la presència a l'estrada de la senyora Maria Alarcón Soto i del senyor Borja Reverté Gil, que en representació de les promocions que es graduen avui pronunciaran unes paraules d'agraïment. Bona tarda a tothom, buenas tardes a todos. En primer lugar, decir que me hace especial ilusión poder ofrecer estas palabras en representación de todos mis compañeros, que es todo un placer. Antes de empezar, quiero remarcar que esta no es mi primera graduación en La Salle, que hace 2 años me gradué como arquitecto técnico y ahora me gradúo como ingeniero de edificación o grado en ciencias y tecnologías de edificación. Digo esto porque hace 1 año que estoy inmerso en el mundo laboral como profesional autónomo y posteriormente haré un par de incisos al respecto para animar a todos mis compañeros. Bueno, hoy es un día muy especial, un día de festividad en el que celebramos el fin de una etapa en nuestras vidas para dar paso a otra no menos importante. Por fin, después de muchos años de esfuerzo, dedicación y sufrimiento, los resultados han llegado. Ya somos arquitectos técnicos y o ingenieros de edificación. Aún recuerdo mi primer año en la universidad. No era más que un adolescente, sacado del pueblo con actitud chulesca. Recuerdo una primera entrevista con el hermano Daniel, el entonces director de La Salle. Recuerdo una frase que dijo y que no se me olvidará en la vida. Dijo: "Aquí no solo formamos profesionales, formamos a las personas". Yo me lo tomé un poco a cachondeo. Ahora pienso, ¿cuánta razón tenía? Llegué a La Salle pensando que todo iba a seguir como anteriormente, es decir, como diría mi padre, con la ley del mínimo esfuerzo. Haces lo justo para ir aprobando cursos y seguir adelante, dando prioridad a lo que entonces parecía lo más importante: los amigos, el verano, las chicas, las fiestas, etc. Qué equivocado estaba. No tardé mucho en darme cuenta. Llegó la primera convocatoria de exámenes, en Navidad, y aprobé 2 asignaturas de un total de 9. Fue ahí cuando decidí tomármelo muy en serio y dar el 110% de mis posibilidades para demostrarme a mí mismo que podía conseguirlo. Y lo hice. Me encerré en mi casa durante el resto de curso y lo logré. Aprobé esas 2 asignaturas. Me di cuenta que con lo que había hecho no era suficiente, que si realmente quería ser arquitecto técnico tenía que organizarme mejor y trabajar mucho más. Planifiqué el verano para afrontar las recuperaciones de septiembre y lo conseguí. Aprobé otras 3. A partir de ahí, una vez superada la fase selectiva, te acostumbras al nuevo ritmo de trabajo, a la dedicación que supone estudiar una carrera de este tipo y poco a poco aprendí a trabajar en equipo, a dedicar todas las horas del día y gran parte de la noche a aquello que me había propuesto. Lo logré y aquí estoy, en el acto de graduación. ¿Quién lo diría años atrás? Creo que, a diferencia de otras universidades, este es uno de los valores más importantes que nos han inculcado. El ritmo frenético de trabajo, el valor del esfuerzo, del trabajo en equipo y algo que hace mucha falta en este país, la ética.
algo básico para afrontar con éxito esta nueva etapa que empieza, la de la inmersión laboral. Como he dicho antes de empezar, hace más de un año que trabajo como profesional autónomo en compañía de un exalumno de La Salle, actualmente mi socio, Benito Villa Riballo. Cuando me gradué, viendo el panorama económico, lo que decían en las noticias, me entró un momento de desesperación. Veía como mis compañeros se marchaban al extranjero después de haber enviado cientos de currículums. Sin embargo, sintiéndome bien preparado, pensé, no hay empresas que me quieran contratar y parece que me obligan a irme al extranjero, pero no sin antes intentar hacerme un hueco en el mercado a codazos. Teníamos que ser emprendedores, así que nos colegiamos, nos dimos de alta en autónomos, contratamos un pequeño seguro de responsabilidad civil, montamos un despachito y nos hemos roto los cuernos para hacernos conocer. El secreto no es otro que el que ya nos han enseñado. Trabaja más que nadie para tener un alto ritmo de productividad y la capacidad que tengas para hacer nuevas relaciones y conservar las anteriores. A día de hoy estamos desbordados de trabajo, viviendo un auténtico sueño. Así que no os desaniméis, ignorar lo que digan en las noticias del tanto por ciento de paro juvenil y hacer lo que dice mi abuelo. Borja, el mundo es tuyo, muérdelo. Gracias. Para acabar, quiero agradecer a todo el profesorado de La Salle por esta formación que nos han ofrecido, a todos mis compañeros, porque sin ellos todo hubiera sido mucho más difícil, a mi mujer y mi familia por el apoyo moral y el esfuerzo económico que han realizado, y en especial al señor Enric Peña, por lo que me ha exprimido durante los dos trabajos finales de carrera y por aguantarme constantemente este último año con motivo de mis consultas profesionales. Gracias a todos. Bueno, buenas tardes a todos, compañeros, familia, amigos. Por fin podemos decir que este va a ser uno de los últimos actos que va a cerrar esta etapa. Yo, en mi caso, llevo un tercio de mi vida en esta universidad, estudiando, bueno, mejor dicho, trabajando en esta carrera. Muchas veces cuando explicas que estudias arquitectura, te dice, no, qué difícil, y yo les digo que no, qué difícil no, lo que hace falta es mucha fuerza de voluntad. O sea, mucha constancia. Trabajar, trabajar y trabajar para llegar a las entregas y ser productivo. Yo tal vez no he sido una de las personas más aplicada y trabajadora, sobre todo al principio. Recién llegada del colegio, conociendo los nuevos amigos en el bar, en la clase primero, en el bar. al principio aún no sabes muy bien de qué va todo esto, pero ves que tienes que meterle caña. Y empiezas a hacerte una idea de lo que es arquitectura. Los amigos y compañeros juegan un gran papel en este punto, porque son tu apoyo tanto para hablar y discutir sobre un proyecto como para aguantar las tardes y las noches de entrega, todos juntos y que no decaiga. Más adelante, cuando entras en un despacho de prácticas y realmente ves de qué va esto, se refleja entonces en tu metodología de trabajo, en tus resultados. Empiezas a disfrutar. Aún quedan unos añitos de carrera, pero se ve con otra perspectiva, interminable, pero con otra perspectiva. Y llega el momento en que apruebas por fin todas las asignaturas, incluso la última, la peleona. He de confesar que yo en todos los años he tenido muchas asignaturas peleonas. Pero total, que ya lo tienes todo aprobado y llega el último obstáculo, el PFC, el proyecto final. Interminable también, pero cuando crees que ya estás, venga, presentación final y maqueta. Pero al final lo superas. Y luego para conseguir algo, yo creo que tienes que seguir aún con esa constancia que hemos ido aprendiendo, tener esa pasión por la arquitectura y trabajar en lo que te interesa o en lo que crees, ya sea aquí o fuera, como muchos amigos que hoy no pueden estar aquí porque están en Alemania, en Suiza, en Londres, en Panamá, en Brasil, Mallorca, intentando hacerse un hueco. Así que disfrutemos esta tarde, hagamos un paréntesis de esta búsqueda de trabajo y mucha suerte a todos en vuestro camino. Ben seguidament procedirem a la cerimònia de lliurament de premis als alumnes amb millor expedient acadèmic d'arquitectura tècnica de grau en Ciències i Tecnologies de l'Edificació d'Arquitectura del Màster Universitari en Gestió Integral de la Construcció i del Màster Universitari en Projecte Integrat d'Arquitectura. Per procedir al lliurament, en primer lloc demanaria la presència a l'altre del
senyor Jordi Gossalves López, vicepresident del Col·legi d'Aparelladors, Arquitectes Tècnics i Enginyers de l'Edificació de Barcelona. Pronunciarà unes paraules i desvetllarà el nom de l'arquitecte o arquitecte tècnic o el que calgui premiat. Membres de la taula presidencial, exalumnes ara ja graduats, acompanyants, famílies, bona tarda. Primer de tot, agrair a l'Escola Tècnica i Superior d'Arquitectura de la Salle l'haver convidat un any més al Col·legi d'Aparelladors de Barcelona a participar en aquesta nova edició de l'acte de graduació. I la nostra felicitació a tots els graduats i a tot el quadre de professors i a l'organització que ho ha fet possible. Avui, que és un dia important per tots vosaltres, voldria fer-vos només una reflexió. És que fins ara heu estat alumnes, ara ja sou graduats, però ara heu de començar a ser professionals. Algun de vosaltres, com el Borja, ja ho és des de fa un any. No? El ser professional representa pues, que posareu en pràctica tot el que heu après i amb les dificultats que hi ha avui en dia, pues, el ser professional necessita de buscar-te un lloc i necessita diferenciar-te de tot el que hi ha al teu voltant. I vosaltres ja sortiu amb una inèrcia i amb unes possibilitats que heu de ser conscients que us diferenciaran dels altres. I és els valors que us han aportat amb aquesta escola, valors ètics, estimació per la feina ben feta i, a més, l'exemple que us han donat els professionals que han estat els vostres professors. Això podeu estar convençuts que marca diferències. Els que estem treballant de professionals i tenim ocasió de treballar amb uns nous professionals que provenen d'un lloc i de l'altre, aquestes diferències, podeu estar segurs que es posen en evidència. A partir de que un passa a ser professional, se n'adona que algú ha de defensar i ha de coordinar les necessitats del col·lectiu al que pertanyeu. I aquesta és l'escomesa que tenen els col·legis professionals. El col·legi que jo represento doncs, se n'ocupa d'això, aquest és el seu objectiu, representar els arquitectes tècnics i totes les altres titulacions que habiliten per fer la professió d'arquitecte tècnic, i, a més, defensar pues, els interessos comuns a tots nosaltres. El nostre col·lectiu, pues, actualment encara hi ha molts aparelladors amb el títol d'aparellador que estan en actiu, encara n'hi ha, però de mica en mica això va evolucionant. I per un col·lectiu com el nostre i com a la resta, és molt important tota aquella gent que s'incorpora per la cua, que s'incorpora al col·lectiu perquè aporta una il·lusió, una empenta, un atreviment i això ho necessita el col·lectiu. Un col·lectiu que no se l'incorporessin per la cua a tota aquesta joventut, aquest col·lectiu estaria condemnat a desaparèixer. Llavors, el col·legi d'aparelladors, igual que la resta, necessitem de la vostra incorporació com a professionals, estigueu col·legiats o no, però necessitem aquesta saba nova que es vagi incorporant. Llavors, sapigueu que estem a la vostra disposició per obrir-vos les portes i per poder fer servir els serveis que donem, perquè el col·legi no és de ningú en concret, és de tots nosaltres. Llavors pues, estem a la vostra disposició. Res més, reiterar-vos de nou en nom del col·legi la nostra felicitació per haver completat la vostra formació, desitjar-vos molta sort en la vostra incorporació al món professional
i demanar-vos, si m'és permès, que en el vostre exercici actueu sempre sota els valors que heu rebut, els criteris ètics i de qualitat que us han transmès i que ajudin a potenciar i donar encara més valor davant del sector i la societat la figura de l'aparellador, l'arquitecte tècnic, l'enginyer d'edificació i del graduat en Ciències i Tecnologies de l'Edificació. Moltes gràcies per la vostra atenció. Bé, a continuació, haig de comunicar qui és l'arquitecte tècnic millor d'aquesta promoció i haig de corregir perquè és arquitecta tècnica. És la Sònia García Gómez. El millor graduat de la promoció de grau en Ciències i Tecnologies de l'Edificació és en Joan Marc Clopé Civit. I per últim, en el meu cas, el millor de la promoció del màster universitari en gestió integral de la construcció és en Mariano Segura Mateu. A continuació demano la presència a l'estrada de la senyora Mònica Vila i Casas, tresorera de la Junta de Govern del Col·legi d'Arquitectes de Catalunya, COAC, perquè pronunciï les paraules i es desvetlli als alumnes amb millor expedient. Bona tarda a tothom. Primer de tot, felicitar en nom del Col·legi d'Arquitectes de Catalunya tots els estudiants que avui us gradueu i suposo que encara n'hi deuen haver aquí uns quants que encara hi estan pel camí. No? Esdeveniu arquitectes és un moment molt difícil, no és cap secret, ho sabeu tots, però també sabíeu quan vau començar segurament que la cosa començava a ser una mica més difícil. No? Però vau escollir ser arquitectes i vau triar ser arquitectes i tirar endavant amb aquests estudis. Això ens satisfà els que ja portem anys treballant per l'arquitectura, defensant la professió, perquè veiem que les noves generacions inicien el camí professional amb molta il·lusió i molta passió per l'arquitectura, el que no vol dir que nosaltres també ho féssim, no? Quan vam començar, lògicament,
aquesta professió jo crec que es basa en la passió, perquè si no hi poses molt esforç i molta il·lusió, costa molt de tirar-la endavant, és dura. Com sabeu, el camí no és fàcil, la manca de feina, les complicacions legislatives, sobretot ara ens ve l'amenaçadora llei de serveis professionals, ja veurem si segueixen els col·legis vius d'aquí un any, ja veurem. Però bé, tant de bo els que ja tenim experiència poguéssim donar-vos consells, uns consells clau per sortir endavant satisfactòriament en el camí professional que enceteu. Complex, però també amb reptes i moltes noves oportunitats per descobrir. Els arquitectes estan diversificant la seva feina, emigren cap a l'estranger i només us podem dir que entomeu el canvi professional recordant la passió i l'il·lusió del primer dia de carrera i que penseu que teniu al Col·legi d'Arquitectes un company fidel que us donarà suport en el vostre dia a dia quan ho necessiteu. Tenim cursos d'especialització de l'Escola CERT, tenim recolzament jurídic al servei dels col·legiats, tenim assessorament també en l'àmbit internacional. Recentment hem creat uns corresponsals d'arquitectes que ja estan treballant a fora perquè ens facin d'enllaç a fora amb gent que vulgui contactar amb el país. Teniu la possibilitat de consultar les 180.000 referències de la biblioteca del Col·legi d'Arquitectes de Catalunya o el prop de 2 milions quasi de peces documentals d'arxiu històric i que segueix creixent. Tenim també un recull a la pàgina web dels concursos que es van publicant, tant d'àmbit nacional com d'internacional, al vostre abast. Tenim oferta cultural amb els actes i conferències d'interès professional i alguns debats també, i accions concretes que hem encetat aquest darrer any amb el Pla Impulsa, del qual suposo que ja en sentireu a parlar, o si no n'heu sentit a parlar ja. Bé, us animem a utilitzar, a descobrir aquest conjunt de serveis i activitats que us podem oferir i desitjar-vos molta sort i dir-vos que compteu amb tot el nostre recolzament del col·legi. Molts ànims. Bé. Això és? Ah, bueno, però ja tinc el nom. Bé, ara anirem a donar els premis als millors expedients. El millor de la promoció d'arquitectura és Xavier Martín Tost. Puja, sisplau. Donem el premi també la millor de la promoció del màster universitari en projecte integrat d'arquitectura, que és per Mares Cales Truc, però ho recull en el seu nom Enric Penya. Enhorabona a tots. Sí, si són tan amables els premiats i els responsables dels col·legis de pujar per fer-me una foto de grup amb tots ells. Gràcies. Moltes gràcies. A continuació té la paraula la senyora Teresa de la Rosa, vicepresidenta de la SAI Alumni i exalumna d'arquitectura de la nostra escola.
Hola, buenas tardes. Bueno, antes de nada quería daros la enhorabuena. Me imagino el enorme peso que os habéis sacado acabando por fin la carrera. Bueno, no sé si lo sabéis, pero tenéis dentro de la SAI Alumni un lugar de encuentro con vuestros antiguos compañeros, no solo a través de las actividades, sino también a través de nuestros medios sociales. También, aparte de este lugar de reunión, tenéis una serie de servicios entre los que hay algunos que os pueden ayudar mucho en esta nueva etapa. El primero de todos es una plataforma, es una plataforma profesional que se llama Comunitats, en el que podéis encontrar profesionales que colaboren en vuestros proyectos o podéis ofreceros como profesionales en proyectos de otras personas. Luego también tenéis la bolsa de trabajo, en la que podréis encontrar ofertas laborales tanto a nivel nacional como a nivel internacional. En este sentido, es muy importante la labor que se está haciendo desde la bolsa de trabajo, sobre todo en el ámbito internacional, no solo ofreciéndoos ofertas de trabajo, sino además intentando poneros en contacto con aquellos exalumnos que ya están en otros países instalados. También dentro de la bolsa de trabajo podréis encontrar asesoramiento en cuanto a cómo buscar o cómo enfocar esa búsqueda y también en cómo poder ir enfocando vuestros esfuerzos para desarrollaros profesionalmente. Y nada, y por último, simplemente desearos muchísima suerte en esta nueva etapa. Muchas gracias. Bé, per finalitzar, passem a la part de parlaments institucionals. Té la paraula el doctor Lluís Comelles, vicerrector de Recerca i Innovació de la Universitat Ramon Llull. Moltes gràcies. Germà Miguel Àngel Barbeig, director general d'Enginyeria i Arquitectura a La Salle. Doctor Robert Terrades, director de l'Escola Tècnica Superior d'Arquitectura a La Salle. Senyor Enric Penya, coordinador d'Enginyeria i Edificació a La Salle. Benvolgut padrí de la promoció, senyor Ramon Maria Puig. Alumnes que avui us gradueu, professors, professores que els acompanyeu, familiars, senyores i senyors. La veritat és que estic molt a gust aquí i per tant començo agraint a La Salle el fet d'haver-nos convidat a passar aquesta estona tan agradable amb tots vosaltres. I com que estic molt a gust, he estimat més escriure unes paraules perquè si no em podria allargar més el temps que raonablement estaríeu disposats a suportar-me. Per tant, començo dient que felicitats als nous graduats i graduades i màsters per haver assolit la titulació i també als familiars, crec que tenen una part molt important en aquest acte, com el professorat i els amics que avui us acompanyen en aquest dia tan especial i que us han fet costat en tot aquest camí. Camí que va començar fa molts anys, quan érem uns infants, i que afortunadament no s'acaba avui. No s'acaba avui. Una de les coses, de les moltes coses que haureu après a La Salle és que sigui d'una manera reglada o d'autoaprenentatge, formació presencial, us caldrà continuar l'estudi i la formació fins com a mínim aquell dia molt llunyà de la vostra jubilació. Entenc que arribarà si les coses no continuen canviant a aquesta velocitat, no? Felicitats a La Salle en nom del rector de la universitat i en nom de tota la universitat per haver assolit un any més, però de fet sempre és nou, que un grup d'alumnes es graduï el dia d'avui. Estic segur que per a tota la comunitat educativa de La Salle avui és un dia molt especial, és un gran dia. Però avui també és un dia d'agraïments. Permeteu-me que el manifesti en primer lloc el vostre padrí de promoció, per haver volgut acompanyar-nos i donar-nos aquesta, anomenem, darrera lliçó, en la que crec que ha introduït elements molt valuosos. A mi, almenys, m'han servit molt, jo reconec que soc químic, em perdó, però la forma que podré començar a pensar en veure algun espai, algun edifici, segurament serà diferent del que era fins abans de sentir-lo. Moltes gràcies, padrí. També, de nou, agraïment a vosaltres i a les vostres famílies per haver fet confiança a La Salle i a la Universitat Ramon Llull per la vostra formació. Crec que vau triar i que vau triar molt bé.
Agraïment en aquest sentit molt especial també al professorat que us ha guiat tots aquests anys i que serà per vosaltres un referent en la forma de fer i d'entendre una professió tan apassionant com és l'arquitectura en totes les seves facetes i especialitats. Us deia avui que és un dia que recordareu com punt d'inflexió important en la vostra vida. Heu acabat una etapa i us enfronteu a nous reptes. Deia també el senyor Terrades que segur que us heu preguntat i potser posat en dubte si esteu preparats per la vida i la professió en els temps tan difícils que hi ha fora, on diuen que fa molta fred. En aquest sentit, us voldria transmetre un missatge d'optimisme i de fe amb vosaltres. Sou la generació més ben formada que mai ha tingut el nostre país. Heu estat la generació que ha crescut en la cresta de l'ola econòmica més alta que mai s'havia viscut. Això us ha permès aprofitar per la vostra formació i creixement personal el canvi més espectacular que mai s'havia donat en el món de la tecnologia, de les comunicacions, de la ciència, amb tot. Heu viatjat, parleu amb naturalitat diferents llengües. Us han ensenyat, heu après, que demà res serà com avui, que l'únic segur és el canvi. I no patiu, sabreu canviar. Sabreu fer al mateix temps que les coses canviïn en el bon sentit. I a més, si em permeteu, teniu un enorme avantatge respecte a la meva generació. Sou joves. Sou joves i teniu tot el futur per davant. Us veig com a professionals que heu de coordinar a molts altres, també s'ha comentat abans. Persones que heu de treure el millor dels actuals i futurs desenvolupaments de nous materials en les tecnologies de la comunicació, en les noves fonts d'energia, etc. I saber-los utilitzar per aconseguir entorns més convenients, més grats i més sostenibles. En definitiva, entorns més humans. Ahir mateix, exactament ahir mateix, vaig tenir una entrevista per mi enormement estimulant amb el director de la vostra escola, el doctor Terrades. Em va comentar un dels projectes de recerca en què està treballant actualment i que em va semblar apassionant. Com donar vida i ús a edificis singulars de l'arquitectura mediterrània i que han perdut l'ús pel qual van estar pensats, però mantenen el seu valor arquitectònic i fins i tot històric. Què fer amb les estacions precioses de tren que tenim al llarg, per exemple, de la línia del Maresme? Què fer amb antics sanatoris que estan situats a llocs esplèndids de la nostra geografia? Cal enderrocar-los? Certament no. Cal treure'ls un nou ús, una nova reutilització. I m'ho va fer veure amb una passió, i utilitzo de nou aquesta paraula, que han utilitzat abans que jo, el padrí, i també la senyora Mònica Vila, que l'ha repetit diverses vegades i que jo tenia apuntada. És una de les professions, potser com totes, però aquesta d'una manera molt singular, que requereix això, passió, amor pel que feu i el que es podria dir amor per l'ofici. I res més, de nou la meva més sincera felicitació i el desig que tingueu molt èxit i felicitat en la vostra vida professional i personal. Moltes gràcies. Per cloure aquest acte intervendrà el germà Miquel Àngel Barrabeig, director general de la SAIE Campus Barcelona. Moltes gràcies. Benvolgudes, benvolguts. Per l'últim té l'inconvenient que queden poques paraules a dir, però són les últimes. Són les últimes que sentiu en aquesta escola i que les sentiu d'alguna manera reflectint una mica el pensament, la vivència que tots hem viscut. El dia d'avui és un dia de reconeixement i és un dia de felicitació i això ho fem amb goig. Ens alegra poder fer aquests actes. El diploma i l'acte és el reconeixement de l'esforç que heu fet, també dels resultats que heu aconseguit. I tots sabem que cal posar-hi interès, hores, treball, dedicació. Felicitats. Ens ho deia el Borja, ja ho sabem que no us ho hem posat fàcil. Penseu que a vegades som conscients de que els estudiants es plantegen de si val la pena tant d'esforç. Ja ho sabem també això.
I estem convençuts, i m'agradaria transmetre-us, que molt sovint els que ens quedem aquí i continuarem veient noves generacions sabem que el camí és tan o més important que l'arribada. I si mirem una miqueta el camí, heu canviat. Ja no sou, ja no teniu l'edat d'aquells estudiants que just acabaven el batxillerat. Això també ens ho han dit els dos, la Borja i la Maria ens ho han dit, no? Us heu transformat en persones que tenen coses a dir i coses a aportar. I aporteu, pels estudis que heu fet i per la vostra formació, aporteu tècnica i aporteu pensament. Aporteu organització i planificació, sabeu d'anàlisi i de síntesi, ens ho deia el padrí, esteu preparats per resoldre la complexitat i per acabar fent projectes tangibles i que durin. I tot el que sabeu i el que heu treballat voldria dir-vos que no és una cosa neutra. També al final del discurs del padrí us ho deia. No és una cosa neutra o simplement tècnica. Podríem pensar en professionals de valor sense imaginar bones persones? A nosaltres, com a escola, ens inspiren, i per això portem el nom, els fets, els pensaments de Joan Baptista de la Salle, que de fet va dedicar la seva energia i va dedicar la vida a comprometre's a promoure bones persones que aportessin valor i al mateix temps tinguessin oportunitats de mobilitat en una societat del segle XVIII on néixer, volia dir, gairebé sempre està predestinat a un determinat estat social. Avui, amb aquell exemple, seguim treballant per tal que eixampleu les vostres capacitats per tenir noves oportunitats i aportar positivament a la societat. Penseu i sentiu que esteu preparats i esteu ben preparats, us ho hem dit tots, n'estem convençuts d'això. I si no ho heu fet encara, jo us recomano un exercici molt senzillet. Aneu al canal d'aquests de vídeo, del YouTube, i mireu el que ens diuen, el que estan fent alguns dels vostres companys que són joves, que tenen la mateixa vostra edat, i que us diuen què fan i com ho fan. En Borja també ens ho deia. Vull dir, són molts els exemples que crec que ens poden servir de referents. Teniu capacitats de gestió, capacitats de disseny, capacitats de representació i d'organització, i si afegiu encara més les relacionals, les d'idiomes, les humanístiques i culturals, teniu tantes opcions com sigueu capaços d'imaginar i de cercar. El món cada vegada és més global i l'economia té cicles. I finalment, jo us diria que feu també confiança en les potencialitats de la xarxa de les persones amb qui compartim sempre experiències, inquietuds i amistats. Jo penso que quan se us parla, diríem, de la teoria arquitectònica, quan se us parla d'allò que fonamenta el pensament, i avui ens han fet una lliçó magistral sobre l'espai i sobre les dimensions i sobre la vivència que ens porta tot això, hi ha un element que potser no l'hem dit gaire, però que crec que quan parlem de relacions entre persones cal afegir-ho, que és l'element simbòlic. El símbol sempre ens remet a una realitat. El símbol ens diu alguna cosa d'allò que creiem, esperem, volem, confiem. I avui teniu un símbol, el teniu junt amb els diplomes i així, i potser és tan petitet que gairebé no l'heu vist. I el símbol és això. Són un parell d'anells en el qual hi ha el vostre nom, de fet una és vostra, i hi ha també el nom de la Salle. Bueno, sí, de fet és com un anell, no? És un compromís. I al darrere hi ha una expressió, està escrita en llatí perquè és d'això, és treta de l'escut de la família de la Salle, que de fet és l'expressió de totes les associacions d'antics alumnes de la Salle des de l'inici. Diu indivisa manen, que més o menys traduït vol dir tenen voluntat d'estar units, de romandre amb relació. I mireu, un anell de per si mateix és poca cosa, però allà al final en tenim unes quantes i es van ajuntant i creen una xarxa, una malla. Crear una xarxa, una malla, ens dona força, ens dona confiança. Una bauma es pot trencar, un element es pot trencar, però la resta ens sosté. Per nosaltres, aquesta xarxa, aquesta malla, és la que anem engrandint amb totes les persones
amb qui hem compartit un trajecte formatiu. I això ho veureu al final de la sala, allà teniu, tindreu les vostres junt amb la dels altres companys que ens han precedit i dels que vindran després. Enhorabona, felicitats, enhorabona. Bé, en nom de la Salle, la vostra casa, volem agrair la presència de tots els graduats i familiars i al mateix temps felicitar-vos, desitjant-vos molts èxits personals i professionals. Molta sort i enhorabona. Ara, per celebrar-ho, esteu tots convidats al refrigeri que teniu preparat en aquesta mateixa sala. Fins aviat.